Pere, bona tarda. Avui sí que et faig la pregunta de sempre, de valoració d'aquesta derrota. Fan més mal que les altres, aquesta, Pere, o és una derrota que significa més que una simple derrota? Bueno, estàvem ara comentant. Sí que crec que és la primera vegada que ens sentim, o que jo ens sent com a entrenador superat, no? Jo crec que l'Alzira ha fet un partit molt complet, que ens ha superat a nivell tàctic, que no hem sabut ajustar. Hem intentat anar buscant recursos, no els hem trobat, i bueno, ja et dic, pot doldre una miqueta més per això, però bueno, les derrotes fan igual de mal totes. Has parlat de com et sents tu personalment, trasllada'ns una mica com estan els jugadors, perquè hem vist que al final del partit 3, 4, 5 només s'han acostat al Gol Nord també donant la cara, hem vist a l'Iade Mesa portant la veu, cantant també i parlant amb l'afició que s'ha quedat. Què en pensen ells? Bueno, estan fotuts, no? Són persones, són joves, tenen il·lusió per guanyar partits, tenen il·lusió perquè este barco funcione i estan molt fotuts. Però bueno, suponc que demà tornarà a eixir el sol i tenim que fer molt forts i unir-nos com a equip i que això d'avui sigui un punt d'inflexió, no? Bona tarda, míster. Bona tarda. Celebro la seva sinceritat, diu, l'Alzira ens ha superat, no? La pregunta és per què ens ha superat? Bueno, esperàvem un partit d'una manera, s'han anat donant unes altres circumstàncies, en el moment que han encertat en el gol, un gol molt ben fet, sense cap tipus de discussió, doncs a partir d'ahir ha sigut molt complicat, no? Ells jo crec que han ajustat molt bé tot el que nosaltres anàvem proposant, i ja et dic, hem intentat anar buscant solucions durant el partit, però no les hem trobat, no? Entonces, pues, bueno, no queda una altra que ens va alocar com a aprenentatge i a seguir. Míster, avui el Lleida no havia posició de descens. És el que hi ha, míster? És el que hi ha en quin sentit? De l'equip, és a dir, que és el que tenim, s'ha de reforçar l'1 de gener. Hòstia, si a l'1 de gener... Bueno, tenim 4 partits encara per acabar, però ja queden descens. És a dir, el que hi ha és... Jo confio molt en el que tenim, confio molt en aquest grup de jugadors, confio molt en el meu cos tècnic i bueno, ja et dic, crec que avui té que ser un punt d'inflexió i ens vindrà molt bé el que ha passat avui. Le vull preguntar i acaba, però... Sí, clar, per supost. Podria ser el dia de l'Olot, no? Podria ser el dia de l'Olot. Sí, no, haurà pogut ser el dia del Teruel, així avui aniríem primers, però no, per desgràcia no. No sé, jo crec que a vegades en la vida te tenen que pegar una hòstia ben forta per a reaccionar, no? I bueno, tal volta sigui avui el dia. Jo el primer, no? Ja et dic, jo avui me sent molt mal com a entrenador, molt mal. M'he vist superat i és la primera vegada durant tot l'any. Li preguntava i segueixo una mica amb la idea del Sager, li preguntava a l'entrenador de l'Alzira si aquests 3 punts reafirmen el seu projecte, reafirmen que és el camí a seguir. Aquesta derrota del Lleida pot generar dubtes dins del vestidor, però caldrà treballar en que els jugadors, el cos tècnic, segueixin confiant en el que es vol implementar aquesta temporada. Per part meua no. A veure, no estic en la cant de més, però per part meua no. Jo no tinc cap dubte de que aquests jugadors són molt vàlids, de que aquesta situació va canviar i de que avui ens han pegat una hòstia guapa, ens han tombat en terra i que anem a alçar-nos i anem a tirar endavant. No tinc cap dubte. Bueno, Pere. Bueno, m'alegra de veure perquè ens hem vist moltes vegades. Que siga de l'equip rival. Però t'ha sorprès el plantejament d'avui de Marc? Sí, perquè no l'esperàvem, ha sigut una variant nova que no havíem vist fins ara, és cert que només porta 2 partits, este i el de Copa, i sí, ens ha sorprès, no? Perquè damunt ens ha costat molt ajustar-nos, després durant el partit és difícil ajustar-ho, hem intentat ajustar-ho al descans, però bueno, han començat a aparèixer els nervis, han començat a aparèixer la precipitació i no hem sigut capaços de centrar-nos en el que tocava, que era estar ajustats i seguir remant per poder arribar al final del partit en opcions de remuntar-lo, no? Sí, sincerament m'ha sorprès. L'exigència del campionat i les posicions on es trobeu fan que sigui molt més complicat cada partit? Sí, per supost, no? Al final els nervis en les persones existeixen i avui crec que ha sigut un dia d'això, no? Les precipitacions en la segona part ens han passat un poc de factura de cara a trobar algunes solucions o situacions que ens haurem pogut per almenys empatar en el marcador, no? Pere, deies
necessitem una hòstia per reaccionar. Clar, el tema és que l'equip en porta unes quantes. Quantes hòsties pot rebre aquest equip fins que acabi rendint-se del tot? Uf. El veus preparat per aixecar-se setmana a setmana? És que me la fiques votant, tio. Som el Conor McGregor de la segona divisió, que mos unflen a hòsties que anem als Samos, igual, o sigui, que mos seguisquen pegant, no? Anem als Samos i anem a tirar-s'ho endavant. No tinc cap dubte. A nivell personal et veus amb poder i amb ganes de tirar endavant? És a dir, tens por que et destitueixin, per dir-ho així? Bueno, por no, però està ahí, la boleta està ahí, ara estan triant a veure. Sí, supon que existeix, no? Però l'any passat, bueno, a Jan li fa gràcia aquestes coses. Estava Salva Ballesta, el coneixeu, que deia que era el que més cojones tenia del mundo. Pues bueno, ell i jo, que van ser companys, ens els vam medir i estem més o menys igual, o sigui que molt preparat i amb moltes ganes de tirar endavant. Et refaig una mica la pregunta de l'Ave, tu si et veus amb cor, i aquí òbviament es pot produir una destitució com qualsevol entrenador de futbol, però et sorprendria que es fes? És diguéssim, al teu contacte diari amb el club, et sorprendria molt si es produís una aquesta setmana o no? No, jo crec que com a professional ho té que saber diferenciar, no? És dir, està el tracte personal, el treball que tenim, però és evident que això és futbol i com a professional tens que saber diferenciar les situacions, no? El tema personal i el tema professional. No crec que ni em doldria ni em sabria mal, al contrari, crec que forma part d'este deport i ho entendria perfectament. Vostè ha parlat que pot ser un punt d'inflexió i que aquesta hòstia pot anar cap endavant, demà el recupera diumenge. Els 4 últims partits tots han tingut la mateixa tònica, 1-0. Sí. Els 4. I siguem el líder de segona A o com altres equips del nostre grup. I sempre hem rebut un gol que potser, clar, després d'analitzar la jugada és molt fàcil, no? Posteriori, però potser era evitable. Sí. És a dir, lamenta la pèrdua de pilota i també de que 2 jugadors de les Illes estiguessin tan ben col·locats per la final del gol del partit. Són errors que tenim que cometre, però ja et dic, venen donat perquè no hem estat ajustat en ningú moment. Els Alcira ens han superat en aquest aspecte i en aquest moment que ens furten la pilota nosaltres no estem ben posicionats. En aquest aspecte jo assumís totes les responsabilitats perquè els jugadors s'han dedicat a fer el que havien preparat durant la setmana, no? Però sí, estic totalment d'acord, no? És dir, al final el gol ve donat perquè nosaltres no estem ben posicionats. Hi ha una pèrdua que es pot evitar, però que és futbol i passen aquest tipus de coses. Bona tarda, míster. Primer vull començar parlant sobre la porteria, perquè has decidit que avui comences des de sota pals, el porter Iñaki, i perquè has decidit Iñaki i no Ramon, perquè recordem que Ramon va fer un bon partit l'altre dia davant l'Alavés, va tindre un parell d'aturades, i per l'altre costat si et preocupa, torno a repetir, la falta de gol, perquè el Lleida és un dels equips que menys gol té de la categoria i això comença a ser preocupant també en quant a la classificació. Sí, a veure, en quant a lo del porter, pues no ho sé, crec que tenim 2 porters i depèn de com mal ser el dia, trio un altre, sincerament, no te sabria donar ninguna explicació. I en quant a lo altre, sí, no? Ja mos costa fer gol, no? Mos costa molt fer gol, però ja te dic, ve donat sempre perquè algo no estarem fent bé, tindrem que seguir investigant i tindrem que tocar la tecla per tal de canviar aquest tipus de situacions. Al final no ens queda una altra que seguir treballant, és que tampoc no hi ha una altra fórmula. Podrien canviar de sistema i fer un sistema com va fer el dia de l'Alavés de 5 de cara al futur? Està plantejat ara tocar la tecla? Sí, és dir, no tinc ningú problema en aquest aspecte. És dir, estem oberts a totes les possibilitats que puguen haver sempre i quan pensem que ens van a fer guanyar el partit. No estem tancats a res, per dir d'alguna manera.